Nosaltres, quan sortim de l'escola a berenar, doncs aprofitem, fer la parada aquí, que és molt tranquil·la també, perquè és un barri molt tranquil, i ara que hem fet els carrers així una mica limitats amb el trànsit, encara ho serà més, i venim a berenar amb l'Anna. M'agraden molt els seients aquests de fusta, que són molt còmodes i que estan posats a darrere del verd, del que és la gespa i els arbres. Trobo que això és el que a mi personalment més m'agrada.